Tornem a ser aquí al plató dels 7 dies, en aquest cas per parlar d'un aniversari, dels 10 anys del voluntariat per la llengua del Consorci de Normalització Lingüística d'aquí de Badalona i de Sant Adrià de Besòs. Vaja, és un plaer presentar-vos a la Blanca Sala, al Wenxi, al Jordi Silvestre, a la Marina. Tots tenim aquí el Wenxi, el Jordi i la Marina, que són voluntaris per la llengua, no?, que participen en aquestes parelles lingüístiques, i també la Blanca Sala, que és treballadora, dinamitzadora, en aquest cas, d'aquest voluntariat del Consorci per la Normalització Lingüística. Blanca, exacte, moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Quin balanç en feu d'aquests 10 anys? Doncs, en principi, molt positiu, perquè tampoc sabíem fins quan s'allargaria, no?, el programa. Es va començar l'any 2003, una mica gairebé com a prova pilot de a veure què passava, no?, de posar d'acord doncs una persona que habitualment parla català amb una altra persona que el parla encara amb dificultat i que es troben una hora a la setmana doncs per això, per practicar conversa, no? Això, doncs, a poc a poc, any rere any, el programa s'ha anat coneixent més, s'ha fet una tasca important de difusió i, per tant, bé, cada any hem anat això, augmentant el nombre de parelles. Des de l'any 2003 s'han fet al voltant de 1.500 parelles entre Badalona i Sant Adrià, és a dir, que hi ha molta gent que s'hi ha implicat i que, a veure, realment l'èxit és de la gent, és dels voluntaris, dels aprenents que s'han apuntat, que han fet que això funcioni. Mm-hmm. Hem de dir, Blanca, que Badalona és una ciutat metropolitana, doncs amb la idiosincràsia de, si ens anem al 2003, déu-n'hi-do la onada migratòria que hi va haver-hi, i per tant la llengua que primer s'aprenia era el castellà, això com a hàndicap, i després doncs, com a ciutat metropolitana que és, el català, diguéssim, que està en certa minoria respecte al predomini que hi ha al castellà. És cert, i fins i tot hem anat doncs, comprovant com les persones aprenentes que se'n van apuntant en el programa han anat variant les procedències, per exemple, no? Això han vingut les onades migratòries i fins i tot gent del propi país doncs, que bueno, s'han animat a parlar en un lloc. Parlants, que tota la vida exactament. Havien... És a dir, que hi ha tant un perfil com l'altre, és un programa això, que a més s'ha obert a tothom i bé, que cada vegada sembla com que la resposta és major. Ens agradaria poder donar, evidentment, més resposta encara a tota la gent que pugui estar interessada, perquè som conscients de que tenim molta població doncs, que encara potser té aquesta mancança. Anem a parlar amb un voluntari, en aquest cas autòcton, com és el Jordi Silvestre, que si no m'equivoco farà uns 4 anys que participa en aquest programa. Què és el que et va fer animar a dedicar una hora teva de la setmana, una hora del temps lliure, a fer conversa en català a una persona doncs, que n'està aprenent? Bé, des d'un punt de vista personal, jo vaig pensar que seria molt gratificant pel fet de conèixer experiències vitals d'altra gent i compartir aquestes experiències, i a nivell més global, vull dir, crec que és útil i pràctic de cara a facilitar la integració de totes aquestes persones al nostre país. Uh-huh. Doncs anem a veure si és útil i pràctic. Anem amb el Wenxi Ye, ell és d'origen xinès, ell estudia a Barcelona, a la Universitat de Barcelona, farmàcia, no, Wenxi? Sí. Com et vas assabentar d'aquest voluntariat per la llengua, d'aquestes parelles lingüístiques? Com va fer que t'hi apuntessis? Bé, doncs em sembla que és molt, molt interessant, no?, aquest programa. Doncs fa que, com que... No et posis nerviós, escolta, no és cap examen, Wenxi, escolta, no, tu tranquil, explica'ns. Com ho vas saber, això, dels voluntaris per la llengua? Com ho vas saber? A través de la universitat? No, vaig anar a un centre de normalització lingüística i m'han comentat la Blanca, no? Això del tema d'aquest programa. I quant de temps fa que hi participes? Doncs portem mig any, jo. No, menys, potser. Sí, des de novembre, més o menys. Des del mes de novembre. Sí, des del mes de novembre. El Jordi és la parella lingüística del Wenxi. Sí. I quan us trobeu, clar, és la gran pregunta, de què parleu, de què soleu parlar, no? Per anar practicant la llengua? Suposo de les vostres inquietuds, no? Com... Parlem de tot. Moltes vegades l'entorn ja ens dona el tema, no? Vull dir, em sembla que vam coincidir quan hi havia les eleccions al Parlament,
I bé, això ja va ser per la seva part, ja va mostrar un cert interès per conèixer tot aquell procediment. A la plaça la Vila hi havia tots aquells, les paradetes dels partits. I bueno, mínimament després van seguir el procés del resultat de les eleccions, després va venir Nadal, van veure les paradetes de la Plana, a la Fira Santa Llúcia, els aspectes gastronòmics. Bé, no tenim res en concret preparat, sinó que bueno, l'entorn es va donant de vegades el motiu de la conversa. Sí. Marina, també. La Marina és de Geòrgia, ella ha estudiat Econòmiques, en aquests moments m'has comentat que busques feina, que creus que el català pot ser un element més, un plus més, doncs, per trobar aquesta feina, no? Sí, clar, una mica més possibilitat, però no vaig aprendre, no començar per aquesta possibilitat, només que jo m'agradava aquesta llengua i m'han comentat ir a aquest centre, voluntariat, i vaig començar a parlar ahir en aquest centre. Molt bé. Escolta, us vull preguntar, tant al Wenchi com a la Marina, què us sembla el català a nivell com ho fet cultural? És a dir, alguna cosa que us hagi sorprès, tu, per exemple, el Wenchi, que és xinès, doncs alguna diferència, alguna paraula que li hagi fet molta gràcia o que va aprendre primer, o la Marina, algun tret que em destacaríeu, no? Que us crida l'atenció o que us ha agafat ganes per aprendre aquesta llengua? Què em diríeu? Marina, per exemple. Sí, està bé. Sempre quan començo a parlar amb la gent, intento primer en català. Però moltes vegades que passa això, que passen en castellà. Com que ven que jo soc estranger, pensen que no podré parlar en català i jo diré, no, millor que en català, segueixem així, aprendrem més. La gent quan li dius, no, escolti, parlem en català, com es queda? Perquè tenen la imatge d'un estranger, ostres, no ens entendrà, no sabrà... No, la meitat gent intenta ajudar i tenen moltes gràcies i diuen, hora, que bé, que parles... Per tant, estan molt agraïts, eh? Sí, molt agraïts, que vas aprendre català... Tant, hem de dir que tant la Marina com el Wenchi entenen perfectament la llengua i... Sí, digues. Al principi fa una poca de vergonya, no?, de parlar català a la gent. I, bueno, després de... Doncs, després d'aquests programes em permet que canvi aquesta mentalitat. Aquest canvi de xip, eh? Sí. I ara no trobo que és una cosa... No se't fa estrany? No, sinó una cosa divertida, parlar amb la gent. Sí, també suposo que aquí deu fer molt, Jordi, el fet de que mirin, també consumeixin els mitjans de la televisió o la ràdio en català, no? Que això també els pot ajudar molt, no? Sí, efectivament, sí. És un complement més. Molt bé. Marina, estàvem veient imatges mentre estàvem parlant amb tots els voluntaris de... Marina i també la Blanca, de voluntaris que van a les botigues, que ens diuen, escolta, doncs, som voluntaris per la llengua, explica'ns aquest programa, que si no m'equivoco, ets relativament nou aquí a Badalona, i com està funcionant? Sí, és a dir, com que el programa de voluntariat el que vol és que és estendre l'ús social del català i que sigui utilitzat en la quotidianitat, en la vida quotidiana de les persones. Aleshores, clar, un àmbit molt important és l'àmbit del comerç. Des del principi del programa ja hi vam posar una mica la mirada, es van començar a fer col·laboracions amb els mercats municipals, amb establiments, fins i tot s'havien fet com concursos de llengua als establiments, i ara li volíem donar un nou enfoc, un nou impuls, i com que sempre incidim en que una de les coses que es poden fer per practicar el català és precisament practicar-lo en contextos quotidians normals, i clar, el del dia a dia, i anar a comprar és una pràctica que més o menys tothom un moment o altre fa. Aleshores, no només les parelles lingüístiques, sinó també alumnes de català, saben que hi ha uns establiments que ja s'han adherit en aquest programa i que s'identifiquen pel logotip del... Hi ha un adhesiu a la porta. Hi ha un adhesiu. Com aquells quan pots pagar amb targeta de crèdit, també participem al voluntariat. Vol dir que poden atendre't
en català, encara que tinguis una dificultat, com en el seu cas, doncs que puguin notar que han de fer un esforç. Doncs anem a veure imatges de dos voluntaris que participen en aquest programa de voluntariat, en aquest cas, que, si no m'equivoco, van ser dilluns, que van visitar botigues del barri del Progrés. La meva família és tota d'Andalusia i el meu envoltant és tot de castellà. Parlem castellà i, clar, penso en castellà. Però era com una assignatura pendent i volia aprendre el català, escriure'l i parlar-lo. I, bueno, mai és tard. I el faig fa un any i mig, més o menys. Normalment no m'ha fet molta falta, amb la feina no m'ha fet molta falta perquè he anat fent muntatges muntatges d'electricitat i bueno, ara he canviat de feina i a la feina nova molta gent parla català i a vegades te quedes una mica com diem que te fa falta algo, no? Perquè la gent quan es dirige a ti es dirige moltes vegades en català i tu no saps respondre, entonces te sents una mica fora de lloc. Sí. I clar, amb aquest curs el que volia era poder parlar millor el català, quan arriba el moment de dirigir-te a una persona en català, poder fer-ho sense vergonya, sense por i, bueno, i saber parlar-lo el millor possible. Jordi, aquí tenim una altra cara, no podríem dir, aquí tenim el Wench i la Marina, els dos uns de diferents països són, podríem dir, nouvinguts aquí, però la Marina ja porta uns 8 anys, no ha dit que porta aquí a Catalunya, però en aquest cas podríem dir són ciutadans autòctons, que són castellanoparlants i que ara es veuen immersos amb la necessitat o amb el gust, amb el plaer d'aprendre la llengua, no? Sí, jo he tingut un parell d'aprenents que estaven en aquesta situació. El fet de que quan tenien la seva activitat laboral doncs no tenien temps per poder-s'hi dedicar, una vegada obtenen la jubilació es van dedicar precisament a anar als cursos i els hi va fer doncs, il·lusió i gràcia, vull dir, acabar d'alguna forma entenent i coneixent el català. No? Molt bé. Doncs us vaig agrair a tots quatre que heu vingut al programa al plató del 7 dies, explicar-vos la vostra experiència amb els voluntaris per la llengua, animar-vos, doncs, a l'Uenchi i a la Marina, a seguir doncs, aprofundint amb el català, i evidentment a la Blanca, doncs, felicitar per aquesta feina que està fent el Consorci de Normalització Lingüística aquí a Badalona de Sant Adrià i amb aquest programa que fa 10 anys. I evidentment el programa està obert a tothom que s'hi vulgui afegir, és a dir, que tots aquells comerços que pensin doncs, que volen contribuir doncs, en aquesta tasca, doncs, posant-se en contacte amb nosaltres, amb el Consorci de Normalització Lingüística de Badalona, Sant Adrià. I també doncs, qui vulgui ser voluntari, ja sigui com a mestre, no? Com és el Jordi sí, en aquest exacte. Cas, o com a aprenent de la llengua. No? Això és un programa que és gratuït, està obert a tothom que s'hi vulgui apuntar. Doncs moltes gràcies als quatre, molta gràcies sort. Nosaltres també hem d'acomiadar el programa, ho hem de deixar aquí, com sempre, tota l'actualitat local la poden veure al llarg del cap de setmana en aquesta cita que tenen amb Televisió de Badalona que es diu 7 dies. Moltes gràcies.